Què passa, mites? Aquesta setmana la cosa va d'Euroliga. Pues nois, estem a la temporada 2002-2003 a Barcelona, on es disputa la Final Four de l'Eurolliga de bàsquet entre la Benetton de Treviso i el Barça de bàsquet. Sergi, estaràs content? Sí. Així m'agrada, que porteu coses del Barça, home. Van haver-la de portar a Barcelona per guanyar-la, Ja, Aquesta va ser la primera Euroliga que va guanyar el Barça després de numerosos intents en finals perdudes al llarg dels anys 80 i 90. No va ser fins al 2003 que van aconseguir la seva primera Euroliga i, nois, no sé si coneixeu molta gent dels que hi havia en aquell moment a l'equip. Aquest, el Puigca. Sí, aquest era guapo, Home, però aquell Barça era un equipàs. Per mi, per això, el millor de l'equip, sens dubte, era Dejan Bodrioga. Brutal. A mi m'agradava en Puigca perquè era el jugador amb qui més m'hi sentia reflectit pel color de la pell, vull dir. Sí, això t'anava molt amb tu. Aviam, aquí teníem dos molt bons equips. El Barça, per començar, Joan Carles Navarro, Bodiroga, Dueñas, que estava en el seu millor moment, Varejao, Fusca, De La Fuente... És que no s'acaben. Sí, però he de dir que la Benetton de Treviso no es quedava curta. Aquest no sé qui, precisament, l'Edni, però si us fixeu... Tu sí que saps qui és, Sergi? Sí, Tyus Edni, era molt elèctric, va jugar també al Milano i era molt anotador en l'Eurolliga. Aquí veiem una canasta de Bodiroga i aquí a la Benetton hi havia un jove, Jorge Garbajosa, que ja era top a Europa, i la veritat és que era un equip molt rocós, i aquí ho veiem que... Aquest és Basile, aquest que ha entrat ara? No, és Marcelo Nicola. Argentí que va jugar també al Baskonia. El pentinat, tio, era idèntic, Era el de l'època. Hem anat veient aquí algunes jugades, sobretot de Dejan Bodiroga, que juntament amb Juan Carlos Navarro era a l'Arsenal. Mira, Denis Marconato, aquest va estar al Barça també, Sí, al Barça. I arribem d'aquesta manera al tercer quart. El partit va ser bastant igualat fins al final. Digues, Adri? Les fiquen totes, anava a dir. Sí, quina casualitat, Va ser un partit amb molta anotació. I no sé si us heu fixat, però hi ha també Toni Kukoc, ex-NBA, amb el número 7 a la Benetton de Treviso. No m'havia fixat que era ell. Sí, número 7 és aquest... No, no és aquest. A veure... No, el que està sota. Exacte. Campió de la NBA amb els Chicago Bulls, o sigui, una llegenda del bàsquet europeu. I aquest que tira ara és Trajan Landon, que va ser molt bo després en el CSKA de Moscou. No sé com saps tots els noms de la gent, i a més que es veu a 360p i ets capaç de saber la gent qui és i d'on ve, saps? I he de dir que em fa molta gràcia com corre en Roberto Dueñas, Tot plegat surt i ja sé que per l'alçada i tot es mou prou ràpid, però fa molta gràcia, tio. Sí, peculiar. I entràvem d'aquesta manera al quart amb el partit bastant igualat, com podeu veure, 55-50, i amb aquesta canasta era la Benetton de Treviso que es posava tan sols 3 punts i el Barça que tornava a tenir la por de tornar a caure en una final. Mira. I s'ha anat ràpid la por. Ai, és veritat! No me'n recordava ja d'en Saras, tio. Sí, tant. Que a més va guanyar, si no recordo malament, 3 Euroligues seguides, una amb el Barça, una amb el Maccabi i una amb el Panathinaikos. Ah, sí? Qualsevol si no pitjor, són les 3 seguides. Uau. No dic que no me'n recordava... Sí, que sí que me'n recordava que estava al Barça, però no me'n recordava que en aquesta època... Joder, però vaya equipàs tenia el Barça, tio. Sí. Vaya jugada aquest paio, no? Hòstia, quin canvi! Sí, va haver-hi un apagón de llums en el partit i van haver de ficar unes llums noves. O això, o el que ha muntat el vídeo, ha muntat dos vídeos diferents. Jo me decanto més per la primera opció, sincerament. Té pinta, que és la primera. L'altra estava a 360, aquesta està a 120, Aquí falla el triple la Benetton de Treviso, Svetislav Pešić. Jove, no? I ja se'l veia gran, bueno, jove entre cometes, se'l veia gran aquí ja, el tio. Bueno. Aquí com podeu veure la diferència ja era una mica notòria, no acabaven de trencar el partit, però ja estaven a 8 de distància. Europlay és aquest que estava aquí animant, semblava. No sé si I la Benetton que per un moment ha canviat a 1-2-3, la defensa, la torna individual. Mira. Ui, aquest era tan bo, Bodiroga atacant, era tan bo.
I no sé tu, Sergi, si quan vas arribar a coincidir amb ell com anant-lo a veure al Palau, jo sí, perquè en aquella època encara no tenia ús de raó i no era de... I era del Barça perquè no sabia encara que hi havia la penya. Però quan anaves en el camp del Barça i el Bodiroga tirava tirs lliures, Molava molt. sí, la gent començava a cridar Bodiroga, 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 i al final el tio la ficava i valia un punt igual que qualsevol altre tio que tirava Sí, un però tir és que a lliure. més com la pujava tan lent era boa, baix de tot, dri, o, va, i al tio. Exacte. I al final la tir lliure valia un punt. Però bueno, a la gent si li feia gràcia, pues mira, saps? Doncs mira que vagin cantant, que ha fallat. Sí, ha fallat aquí el primer tir lliure. Dejan és serbi, em sembla, era? Sí. És? Sí, Servi. I, bueno, ara mateix és l'actual president o CEO de l'Eurolliga, precisament. Correcte. I aquest paio no havia estat al Madrid, també? Sí, abans o del després? Barça. Però on va triomfar, sens dubte, és aquí, al Barça. Ja, com en Tomic, no? I aquí s'acara de banda la Benetton, quan sembla que fuig que va estar després del Girona, em sembla. Sí. Com en Marc Gasol, no? La Casballo. Buena falta. Atenció, perquè hi ha hagut una falta en atac que sembla bastant flagrant i és Jorge, que tots sabem que és una persona molt calenta, que s'anava aquí a picar. Em sembla que en Fuchka, aquí ho veiem. La falta... Bueno, xipi-xipi, S'ha tirat una Més mica. paga formatge, Sí, I en aquell moment, perdia la Benetton de 8, crec, i feia falta de notar perquè faltava ja poc per acabar el partit. Vosaltres, nois, recordeu veure el partit? Recordeu el final? Bueno, jo el recordo de molt petit, però vaig gaudir d'una manera espectacular amb la victòria. Al final, el Barça no havia guanyat encara cap vegada a Europa i va ser espectacular, veureu. Jo el partit no me'n recordo de l'esdeveniment, de sentir-ho a la ràdio i de tots els dies posteriors parlar-ne al col·le i tal, però no recordo les accions del partit. I no hem comentat res, però també hi havia Rodrigo de la Fuente, em sembla que no l'hem mencionat, que també era molt bon defensor i un excel·lent tirador, la veritat. I l'entrenador d'aquests, no? També és l'Ettore Messina, no? Que tenia... Crec que té un pilot d'Euroliga, si no... no sé si se va guanyar amb la Benetton alguna, però en té bastantes, també. T'hem pillat! És la primera vegada... Sí, és la primera vegada en una temporada i mitja que pillem en Sergi en una dada, així que aplaudiments, perquè és algo bastant estrany, la veritat. I en aquell moment el partit faltava un minut per acabar. Tirs lliures per Gregor Fuchka. Anota el primer. Roberto Dueñas al rebot per si un cas... Com feia Roberto Dueñas? 2.21? O més? 2.20. És veritat que se'l van trobar en una gasolinera ficant gasolina o alguna així i li van dir, vols jugar a bàsquet així de jove i es va apuntar? Això és la història que sempre s'ha dit. I jo no sé si és veritat o no, però és una història que jo vull pensar que és real. Com heu dit això? Com ho heu fet anar? El què? Jo no el conec, aquesta història. Com ho heu dit, això? Bueno, cuentan las lenguas antiguas que se'l van trobar en una gasolinera allà d'on era ell, que no me'n recordo. Sí, i el van veure molt alt, era molt jove i li van dir, ei, jugues a bàsquet? I va dir no. I li van dir, t'agradaria jugar a bàsquet? I va dir, va, sí. I es va apuntar i no sé qui era, si era el Barça, qui era, no ho sé. I a partir d'aquí es va anar construint la figura de Dueñas, però és el que hem sentit tots. Sí. I mentrestant... És surrealista, però bueno. I mentrestant, dèiem aquesta història, el Barça s'està proclamant campió d'Europa per primera vegada. Hi ha hagut un tap de Fuchka a un triple molt important de la Benetton. Després hi ha hagut uns 6 lliures, crec, i aquí ja donen per perdut el partit als italians. I el Barça d'aquesta manera aconseguia la caceria, la seva primera Eurolliga de la història. Després vindrien, Sergi, quantes més? No fa falta dir que són moltes, però bueno, només una més, la del 2010. Pensava que eren dos. Doncs mira, encara millor m'ho poses. Només una Euroliga més, i això fa que tingui una més que la Penya, no? Tinc entès? Exacte, perquè la Penya va ser el primer club català a aconseguir-la l'any 94. Exacte. Guanyant el Barça a les semifinals. Vídeo que, per cert, hem vist en aquest canal. Exacte. Us el deixem aquí a sobre.
Exacte. Així que, nois, noies, com heu pogut veure, història pura de l'Euroliga la que us hem donat avui perquè han sortit més dades de les que teníem pensades. Espero que us hagi agradat el vídeo d'avui, espero que us doneu molts likes tant en aquest vídeo com a totes les nostres xarxes socials i com diem sempre, bon dia, bona tarda i bona nit i ens veiem Al proper partit! Al proper partit! al proper partit! Adéu! Adéu!